Amb el Pau fem lectura i llegim un llibre que es diu One Piece, que és un manga i que és com un còmic. Cada 2 setmanes el llegim. El còmic, també el fet de combinar dibuix i lectura, crec que és una combinació molt interessant a la seva edat i que és com també l'excusa perquè agafin un llibre, se sentin, es desconnectin de les xarxes socials i dediquin un temps a l'activitat de llegir. Sorprenentment, és agradable comprovar com els joves sí que llegeixen més del que ens pensem. Sí, llegeixo llibres normals, còmics. Jo he llegit còmics, com un que m'ha agradat molt, que era el de Naruto. He tingut molts mangas a casa, el tinc. Abans no llegia tant, però ja després d'aquest taller, com que llegeixo més, com que ja he millorat més la lectura, com que ja llegeixo més ràpid, això.